Avui hem revisat passos de guips i hem fet el kick-through, en el qual avui ens ha interessat treballar que ens obrim una mica i generar una mica de tensió que ens ajuda a tornar. Llavors hem fet els tocs, les voltes, en el qual hem dit que simplement el líder gira i això fa girar el follower. No és un tema de braç, sinó que és un tema de jo giro i ella gira. I a més intentem marxar una mica. D'acord? Llavors aquí hem entrat els counter kicks, kick, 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 kick. Molt bé, llavors hem fet la rutina de Frank i Manny, que és una rutina que totes les dones estem fent passos de 6, rock step, triple, triple. I és rock step, triple, triple, rock step, triple. Rock step, triple. Triple, tornaríem a començar. Fem ara d'aquesta manera. Rock step, passo al costat. Genero tensió. Aquí torno a generar tensió i... I tornem a enllaçar. Aneu a aquest costat.